Bueno, xicots, els seguidors d'Asics esteu de dol, Una sabata com la Trabuco 14 ha mort, d'acord? Però bueno, després de la mort hi ha vida i aquesta gent, com sempre, tiren endavant presentant una nova col·lecció. Una col·lecció francament interessant. Ens trobem que les Trabuco canvien de nom i es diuen Hell Fuji Trabuco. Què tenen de particular? Redueixen una miqueta el pes i, si us fixeu, teniu taco des de la punta fins al taló, de manera que l'apollo de tota la sabata sempre té contacte. Continuen amb el gel, continuen amb gomes amb molt bona abrasió o amb molta capacitat de subjecció, continuen amb talons amb bon casco, amb un bon fit. Si heu portat una Trabuco i us ha agradat, doncs aquí continueu disfrutant d'una sabata que la podreu trobar amb control de pronació, ells li diuen Duomax, o la podreu trobar exactament igual, sense el Duomax, o sigui, neutre. Què més han fet? Per la part de dalt ens anem a la Hell Fuji Sensor, que és una sabata que l'han alleugerit tota ella, per a aquelles persones que estigueu per sobre de 70 quilos, d'acord? Una molt bona sabata, amb molt bona subjecció, amb el gel, amb un molt bon taló, sabata feta per durar i per aguantar canya, vale? I per la part de dalt han fet un parell de cosetes i en concret una molt interessant. Una sabata bàsica que es diu Hell Fuji Attack, que és una sabata que està al voltant dels 100 euros, 90-100 euros, que és molt útil per totes aquelles persones que no aneu passats de pes i que busqueu una sabata lleugera. Però el que realment a mi m'ha sorprès són els 490 grams de la parella de sabates Hell Fuji Racer. Doncs per això, per als Racers, d'acord? Una sabata super lleugera, super ràpida, amb un perfil de sola molt primet per tindre una molt bona sensació i molt control, d'acord? Un taló força dur per evitar torcedures de turmells i per als superfanàtics del pes, un xassis interior, una sabata molt treballadeta, aproximadament 109 euros, de luxe. Bé, dit això, presentada nova col·lecció de la gent d'Asics. Sabeu que teniu sabates amb gore, etc, d'acord? Ja sé que als corredors de veritat us costa el gore, d'acord? Però bueno, aquí ho tenim, vale? Vinga, gamma presentada. Fins una altra.